Al mateix temps... Molt bona nit, companyes, companys, benvinguts i benvingudes al Contrainfos número 88, avui dimecres 3 de desembre, tercera ocasió que la matem en directe en aquest projecte experimental TV d'alguns dels nostres companys que ens estan facilitant streaming. Actualment, durant aquests dies, no podem emetre per la TDT, així ens podeu veure per ordinador, mercès a aquesta sofisticada tecnologia. Ens veiem, us veiem des de l'Infospai, ens veieu des de l'Infospai. Ens agradaria batre el rècord de visualitzacions, cada setmana una mica més, i intentarem amb moltes ganes seguir aquest format, un cop passada l'etapa experimental, ser una mica més puntuals en els nostres horaris. I passem doncs a les notícies d'aquesta setmana, que iniciem doncs amb un bloc sobre el tema de la pobresa energètica, dels retalls dels drets que es veuen sotmesos a molta gent d'aquest país, perquè no reben aquest micròfon. S'està sentint, d'acord. Ens estan canviant. Ens estan avisant que la primera notícia que està programada seria l'entrevista, finalment, perquè havíem acordat finalment passar-la al final, però ens estan avisant des de realització que l'entrevista l'entraríem ara en el primer bloc, diguéssim. Ah, ja que la llista de reproducció està ja tota ordenada. D'acord, doncs. Hi ha manera de canviar-ho, això? Ho preguntem a la realització del nostre company. D'acord, doncs reprenem l'escaleta tal com la teníem prevista i benvolgut, Marc. Sí, bé, seguirem doncs, sembla que podem presentar primer les notícies i després us tenim preparades una entrevista amb un vídeo sobre la sociocràcia que veureu seguidament. Però en aquests moments us volem presentar el primer bloc del Contrainfos que va dedicat al tema dels talls de la llum, de l'aigua i del gas, i començarem amb una acció realitzada simultàniament a tres oficines de Endesa, Agbar i Gas Natural, realitzada per l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Veiem doncs el vídeo a continuació. Acaben el 6 i el 7 seria la que t'ha dado el David. Sí. Sí. Estem aquí avui perquè volem exigir responsabilitats per a les empreses subministradores com al govern.
manifestem ara mateix davant d'una violació sistemàtica dels drets humans que necessita mesures urgents i estructurals. Primer, que tota família que es trobi en situació de vulnerabilitat tingui accés a un mínim d'aquests subministres. Que el cost d'aquest impagament que no puguin assumir les famílies sigui cobert per les empreses subministradores, que tenen prou beneficis per fer-ho. Demanem que aquestes mesures s'apliquin de forma urgent perquè estem en una situació d'emergència. No volem perdre més el temps. Ja fem tard, ja és hivern i no tenim res sobre la taula. No podem deixar ni una família més sense aigua, sense llum i sense gas. Nou Barris Cabrejada. Nou Barris Cabrejada va ser una crida a la manifestació que es va fer el passat 11 de novembre amb el lema No és pobresa, és injustícia. Una manifestació contra la pobresa, contra en aquests moments de crisi absurda, de manipulació de l'abundància per crear misèria a través d'un sistema econòmic que només perpetua desigualtats i un sistema jurídic que ho recolza completament. Vegem, doncs, Nou Barris Cabrejada. En Nou Barris s'instal·la la pobresa de manera estructural, mentre les administracions miren cap a l'altra banda. L'organització ciutadana i l'esperit comunitari ens han permès fer una diagnosi que ens demostra que la situació dels nostres barris i la realitat de la vida dels nostres veïns i veïnes han arribat a un nivell de deteriorament totalment inadmissible. Les desigualtats a la nostra ciutat cada cop són més grans i estem en condicions d'afirmar que vivim en una ciutat que marxa a dues ciutats en una. La Barcelona del turisme, els congressos i l'Smart City i la Barcelona dels barris, els serveis socials saturats, el rècord de desnonaments, retallades i privació del dret universal d'accés a la salut, de la malnutrició i el dèficit alimentari, de la pobresa energètica, de les desigualtats educatives, de la precarietat laboral i l'atur, del transport públic a un preu prohibitiu i de les barreres i impediments a la presa de decisions per part de la societat. No és un problema únicament de Nou Barris, sinó de model de ciutat. És per això que fem una crida a tot Nou Barris i a la resta dels barris de la ciutat a manifestar-nos junts el proper dia 11 de desembre, a les 7:30, a la plaça Urquinaona. Perquè tenim drets i no volem caritat. No és pobresa, és injustícia. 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 Fem aquest bloc sobre l'energia amb un anunci o contraanunci que han fet els companys de Insolentes Bastardos sobre donant-li la volta a un anunci d'Iberdrola. Com sabeu, aquestes companyies tenen encara el sarcasme de donar-nos moralejas mentre ens retallen els drets bàsics i ells s'estan forrant. Veiem, doncs, el vídeo. De la gira del vol oligotòxic que va donar a la volta a Catalunya seguint conflictes energètics organitzat per la xarxa de sobirania energètica a terra aquesta a Riudaura. Riudaura, el poble garrotxí, bé, de la comarca de la Garrotxa,
Fa un any es va aprovar una concessió de fracking en aquest municipi. Pocs sabien en aquell moment el rebombori que aixecarien els vilatans, que units aconseguirien aturar el projecte. Riudaura, una comarca realment a la Garrotxa, una comarca combativa, amb moltes iniciatives d'autogestió, amb un gran enxarxament, sortint ja d'economies, de sistemes avorrits, esquemàtics i inèrcies absurdes, presentant-se amb força a l'arribada del vol oligotòxic al poble de Riudaura. No van poder funcionar i, bueno, però tot així al final
s'ha intentat revertir tot aquest procés administratiu i hem aconseguit una mica que el Parlament de Catalunya prohibeixi el fracking, tot i que sigui una declaració una mica així a l'aire, perquè té poca força. I d'aure deia, no volem això, doncs, però, és, sí, perquè no es continua els recursos, sinó que és que nosaltres volem que això cal com és. I això és important. I a més, jo penso que no és el que es diu un nimbi, això no és un nimbi. El nimbi és no el pati de darrere, o sigui, si utilitza el cotxe, no el mercat. La lluita d'aquestes comunitats locals, que en aquests moments estem connectant des de Centroamèrica, Sud-amèrica, a tot el món, a tot Europa, en realitat és un avís de dir, nois, posem el freno, perquè ens hem passat de voltes i no deixa de ser un freno, doncs, totes aquestes lluites. Toca a mi, no? Bé, i la setmana passada l'Ateneu La Base del Poble Sec, així com a la Ciutat Invisible, es va presentar el llibre The City is Ours, un recopilatori d'escrits sobre el moviment Ocupa Europa. Vam tenir l'ocasió de parlar amb en Claudio, un dels autors del capítol que parlava sobre el moviment Ocupa a Barcelona. Veiem, doncs, el vídeo. Clàssics de l'ocupació i de l'autonomia, com per exemple tenim aquí el cas de Barcelona, que no està molt conegut, pues, demostrar que també hi havia un moviment autònom. Des de la comparació tenim l'enfoque des del 1980 fins avui de ciutats com Berlín, com Amsterdam, com Londres i Brighton, però també ciutats que estaven menys conegudes, com també el que passa a Atenes, a Potsdam, a Barcelona. Tenien ja un moviment autònom contracultural, es poguessin definir com una cosa així de crítica al consumisme, un estil de vida molt peculiar, viure sense treballar, per exemple, per diners, viure ocupant. El moviment autònom dels anys 70 a Barcelona era una mica diferent, també això ho marquem al nostre capítol, era més l'autonomia obrera, una mica amb el referent anarquista de la Guerra Civil que va tornar molt viu a l'època de la transició i a poc a poc també a Barcelona, però després que la ciutat europea va arribar un moviment autònom, diguéssim, contracultural, amb els ocupes que ocupen i viuen pocs diners. Bueno, per acabar, tu dius, hem patit el nom del llibre i jo no sé si es pot trobar en alguna llibreria o... Fa unes setmanes Catalunya es va despertar un mes més a coberta de la revista Cafè amb Llet. A la portada portava un tema, el Tractat de Lliure Comerç entre Europa i Estats Units, el TTIP. Sabem què comporta realment? Sabeu que s'està a punt d'aprovar sense amb el desconeixement generalitzat de la població? Un tractat que s'ha fet de sota mà, on, que serveix als interessos realment de grans companyies, un tractat que permet que companyies puguin denunciar estats per anar contra dels seus interessos, i poden ser companyies que puguin anar completament contra els interessos de moltes persones i de tot el col·lectiu que pugui estar sotmès a aquell estat-nació. Així doncs s'ha elaborat un vídeo que ens explica amb detall què és el TTIP i d'una manera entenedora. Vegem-lo doncs.
Bé, i acabem amb la darrera notícia que ens ha acabat d'arribar per una companya que ens l'acaba d'enviar i parla de la rebuda de Jone Amesaga el passat 26 de novembre, que va rebre el seu ingrés a presó en els pròxims 10 dies per complir una pena de 18 mesos. Veiem doncs el vídeo que ens acaben d'enviar. En las inmediaciones del Zócalo de la Ciudad de México, entre las que se encuentra Lawrence Maxwell y La Vaca, de nacionalidad chilena, estudiante del doctorado de Letras Hispánicas de la Universidad Nacional. I acabarem doncs el noticiari del Contrainfos d'avui amb una notícia sobre Mèxic, també un vídeo que ens han fet arribar i que parla de les detencions que estan havent, el tema de les desaparicions, etc. Veiem-ho seguidament. Fueron detenidas 11 personas en las inmediaciones del Zócalo de la Ciudad de México, entre las que se encuentra Lawrence Maxwell y La Vaca, de nacionalidad chilena, estudiante del doctorado de Letras Hispánicas de la Universidad Nacional Autónoma de México. Lawrence se encontraba en su bicicleta en la colonia Centro cuando fue alcanzado por una turba de manifestantes que escapaban de la represión policial. En ese momento su bicicleta le impidió abrirse paso entre la multitud y alejarse de los disturbios y fue detenido y golpeado por los agentes policiales en circunstancias irregulares. En estos momentos se encuentra detenido en la Subprocuraduría Especializada en Investigación de Delincuencia Organizada, SEIDO, en la Unidad de Delitos Terroristas de Competencia Federal, acusado por los delitos de terrorismo, tentativa de homicidio, motín y asociación delictiva. Todos delitos de suma gravedad y lo que implica una situación procesal difícil y delicada. Esto puede significar para Lawrence Maxwell la deportación y en el peor de los casos el cumplimiento de una condena por los delitos falsamente imputados y de los cuales no existe ninguna prueba. Lawrence Maxwell fue presionado para dar declaración sin que se le permitiera acceder a un abogado de su elección, lo que constituye una falta a sus derechos fundamentales. La declaración se efectuó en presencia de un abogado de oficio proporcionado por el organismo acusador y en presencia del cónsul. Aunado a esto, cabe mencionar que se negó la visita y la información pertinente al caso y su estado de salud hasta pasadas las 18 horas del día siguiente a su detención. Este suceso forma parte de una serie de detenciones arbitrarias que se han suscitado a raíz de las movilizaciones en torno al caso de los 43 normalistas desaparecidos y responden a una política de criminalización de la protesta social y persecución infundada de la sociedad civil.
llegando incluso a detener a personas que se encontraban en sus lugares de trabajo, cerca de sus casas o lejos de los sitios en que se realizaban las protestas. En vista de lo anterior, requerimos con urgencia la difusión de estos acontecimientos, la respuesta inmediata y efectiva de la representación del Gobierno de Chile, de organismos internacionales y derechos humanos, amnistía, así como también la solidaridad y apoyo de toda la sociedad civil. Què sabem de la sociocràcia? Què sabem d'estratègies, de formes d'autogovern, de col·lectius, que preferim un entorn horitzontal, que preferim funcionar d'una manera més justa i equiparada entre tots els membres? Bé, avui contem amb Tatiana Sibil·la, que ens presentarà un taller de sociocràcia, una forma de govern assembleari, aquest dissabte. Hola, Tatiana. Hola, Joel. A on serà aquest taller? En Aura Social. I per què Aura Social? Bé, perquè Aura Social és la, diguéssim, el centre de la Cooperativa Integral Catalana en Barcelona. I bueno, jo em sento bastant implicada amb la cooperativa, amb Aura com a espai obert, i m'agrada molt l'oportunitat de poder compartir amb els companys i companyes aquest coneixement. Molt bé. Quins serien els valors de la sociocràcia pels moviments socials? Vaig intentar seguir parlant en català, però no sé si em sortirà. Doncs els moviments socials, en la meva experiència, estan motivats moltes vegades per valors i interessos que tenen a veure amb la inclusió, el respecte per la diversitat, la igualtat i tot això. I per tant, en la meva experiència, els moviments socials moltes vegades s'organitzen de manera horitzontal per reflejar aquests valors. I això clarament tens un aspecte molt, molt important, però a la vegada jo he vist que també aquesta manera de funcionar a vegada pot ser una mica dispersa, no molt resolutives, les persones se poden quemar, se poden frustrar perquè la manera de tomar decisiones se convierte en un debate un poco circular. Y entonces, en este ámbito, la sociocracia nos aporta unas herramientas muy concretas que nos ayudan a mantener la horizontalidad y entonces a mantener nuestros valores de inclusividad, de igualdad y todo eso, pero también de lograr una mayor eficiencia, una mayor transparencia, una mayor responsabilidad dentro de los colectivos. Molt bé, podríem posar un exemple. Imaginem-nos que tenim una casa ocupada. Uh-huh. Tenim una assemblea general de la casa i després, per exemple, tenim aquests petits grups, no?, que seria el que gestiona la cuina, el que gestiona el bar. Uh-huh. Podríem dir que en conjunt, doncs, aquesta casa ocupada, abans em comentaves fora de micro que tindria, es composaria de tres parts, no? Uh-huh. La visió, que seria la proposta, uh-huh, que vol presentar al món, aquesta, uh-huh, aquesta casa ocupada, en aquest cas. La missió, que seria el com, uh-huh, vol fer això. Uh-huh. I finalment els objectius, uh-huh, que seria el resultat, uh-huh, els resultats que obtindrem. Uh-huh. Molt bé. Tornem a l'assemblea general de la casa ocupada i als petits subgrups. Uh-huh. En aquest cas, la sociocràcia com es podria aplicar, per exemple? La sociocràcia, d'entrada, ens aporta uns protocols, uns procediments molt clars per a treballar en distints àmbits. La toma de decisió, la formulació de propostes, la revisió constant del
dels objectius i del treball fet, per una banda. Per altra banda, la visió, diguéssim, global de la sociocràcia és que dentro de l'àmbit polític, on se defineixen la visió, la missió, aquest àmbit és totalment horitzontal. Tots som iguals, amb el mateix poder decisional. Val? Doncs, a partir de... Una vez que la visió i la missió estan aclarades, tendremos objetivos que quieren decir acciones concretas. Ahí es donde normalmente surgen las comisiones, o en el lenguaje de la sociocracia, los círculos. Vale, cada círculo se ocupa de llevar a cabo una acción concreta. En el caso de la casa ocupada, podría ser, la visión de la casa ocupada es crear un espacio abierto dentro de la ciudad. Vale, entonces dentro de esos espacios abiertos tenemos un bar, tenemos un cine, tenemos una biblioteca, lo que sea. Cada comisión se ocupará de llevar a cabo estos objetivos concretos. Entonces cada comisión se convierte en un círculo que tendrá también una parte horizontal de visión y política suya particular, pero también tendrá una parte operativa. Dentro de esta parte operativa el círculo mismo elige... una persona que coge el rol de liderar la acción. En este ámbito se le entrega al líder el poder decisional. Una persona que pot escollir ella també si vol ser nomenada o no, vol acceptar el compromís, o, per exemple, també permetria que ella es presentés... Sí, d'acord, d'acord. Tenim aquesta persona. Lo importante es que todas las personas que ocupan un rol de poder lo ocupan porque el colectivo se lo ha dado. Val, això vol dir que no hi ha jerarquies, que no s'estableixen persones que podrien tenir una jerarquia sobre els altres i un poder de decisió que pogués embolicar la cosa. Pueden tener un poder... Es pot ser revocada aquesta jerarquia, potser. Pueden tener un poder en el sentido que en el ámbito definido por el círculo de una acción concreta, ahí sí que pueden tomar decisiones. Pero uno de los protocolos de la sociocracia es... el feedback constante. Por lo tanto, la persona que está en una posición de poder no puede ignorar el feedback de su comisión. Va. I en un moment donat aquesta persona pot renunciar si no es veu capaç de seguir, sí. O fins i tot a un cas més dramàtic o crític podria ser revocat aquest considerat pel grup. Si el procés de revisió se ve que aquesta persona no està respectant la visió i la missió i els objectius del cercle, doncs se puede retirar este poder que s'ha entregat. Una cosa que també m'has comentat abans fora de micro era la interacció, diguéssim, en cada un dels cercles o assemblees de cada un dels àmbits, la cuina, el bar, que hi participés sempre algú que no és d'aquell cercle per mantenir aquella coherència de tot el projecte, no? Sí. I així mateix en cada un dels cercles? Sí. Uno de los aspectos fundamentales de la sociocracia es justamente esto que se llama doble enlace. Doble enlace quiere decir que hay el círculo general, que sería la casa ocupada. Doble enlace, ¿no? Donde todos participan. Y luego todas las subcomisiones están enlazadas con el círculo general a través de estos dobles enlaces. Entonces el doble enlace es un representante del círculo general que participa en las reuniones, asambleas de la comisión para representar el círculo general. Y una persona de la comisión que siempre participa en las asambleas generales para representar el trabajo de la comisión en el ámbito general. Esto es para garantizar que siempre hay un canal de comunicación claro y también que no sea la misma persona que intenta representar las dos cosas a la vez. Yeah. Va, o sigui, descarrega poder i descarrega responsabilitats també de visió, etcètera, no? Queda més compartit i per tant s'apropiarà més sempre al promig del col·lectiu. El model sociocràtic és un model descentralitzat. Molt bé, parla'ns una mica de tu, on vas néixer, Tatiana? En Austràlia. I quan fa que vius a Catalunya? Un any i 3 mesos.
Molt bé. Has participat en qüestions d'educació? Sí, bueno, el meu recorregut és en l'àmbit de l'educació des de més o menys 18 anys, en especialment com a mestra Waldorf. Com a mestra de les escoles Waldorf. Uh-huh. I educació lliure i aquest... I educació lliure, ara aquí en Catalunya estic formant en educació lliure amb el CRAE i, bueno, estic seguint amb el recorregut de l'educació. Molt bé, vols afegir alguna cosa? No, només agrair-te l'oportunitat d'estar aquí. A tot l'equip, a la tele i a tots els col·lectius que formem part de la tele i en fem pinya, com una mica també és la Cooperativa Integral Catalana i des d'ella també la mateixa obra social en recolzament mutu i tant com altres àmbits autogestionats en què fem pinya d'una manera inclusiva o no vinculada a qualsevol d'aquests que acabo d'anomenar. Mm-hmm. És a dir, tant digna l'autogestió d'una persona sola que decideix anar a la muntanya com qualsevol col·lectiu que fa servir unes eines i comparteix les de tants altres. Tenim un petit vídeo que ens has portat on acabes de fer un resum final del que és la sociocràcia. El tindrem penjat al web de la tele i allà també podreu trobar el link, igual que consultar en el calendari d'Aurea Social per si us voleu apuntar al curs i aquest dissabte. Pàgina web també despertandolaeducacion.com i trobarem més detalls d'aquest àmbit i potser d'altres també. Sí. Doncs endavant, veiem el vídeo i moltes gràcies per venir. Moltes gràcies, Tatiana. A nou barris s'ha instal·lat la pobresa de manera estructural mentre les administracions miren cap a l'altre. L'organització ciutadana i l'esperit comunitari. Entonces es un modelo estructural para facilitar el trabajo de grupo, de cualquier tipo de grupo, donde realmente el poder de gobierno está repartido entre todos los socios, que serían todas las personas que tienen una implicación en la actividad del grupo, para decirlo así sencillamente. ¿S'aplicaria la sociocràcia? En cualquier tipo, realmente. O sea, este modelo se desarrolló en Holanda en los años 60-70 dentro de un contexto empresarial. O sea, había un propietario que se llamaba General Edelmur y él tenía una empresa y esta empresa estaba en un momento de dificultad y se tenían que tomar unas decisiones bastante difíciles, como por ejemplo despedir muchos de los trabajadores. Y él tenía un recorrido personal como cuáquero. Y él se puso un poco a reflexionar cómo podría él aplicar sus principios, sus valores cuáqueros a este contexto empresarial. Y entonces empezó a desarrollar este modelo, donde el poder se distribuye entre todos los socios. En este caso era una empresa que luego se colectivizó. Después de realmente este proceso tomar forma durante los años. Pero en los últimos años, en los últimos 20 años, ha habido toda una corriente de trabajo sociocrático que se está aplicando más a, por ejemplo, comunidades intencionales, a proyectos de co-housing, por ejemplo, o ONGs, cualquier tipo de colectivo que tiene un objetivo común, básicamente. Y puede ser un pequeño, grande, una organización muy grande. Cualquier tipo de grupo puede beneficiar de este modelo. A nivel práctico, ¿cómo funcionaría respecto a otros modelos, por ejemplo? Uh-huh. ¿Las características concretas de? Yo creo que tiene unas características bastante concretas y claras que primero son el diferenciar el ámbito político y el ámbito operativo de un colectivo. Por lo tanto, hay un ámbito. También creo que una característica bastante importante es como la incorporación del modelo jerárquico y el modelo horizontal, pero haciendo esta distinción. En el ámbito político, o sea, donde el grupo define sus valores, sus principios, sus objetivos, su modalidad de actuar,
Ahí estamos en el ámbito horizontal, donde cada cual tiene el mismo poder decisional en círculo. Luego, este círculo tendrá que poner en práctica sus visiones, sus objetivos. Y ahí, vamos en el ámbito de las ONGs, por ejemplo, pasamos a comisiones. Cada comisión se ocupa de actuar. En este ámbito, entonces, empezamos a tener el ámbito operativo. Y cada comisión tendrá también un ámbito político circular. Pero en el ámbito operativo, o sea, de la acción, ahí es donde entra la jerarquía. O sea, el colectivo ha definido los valores y el marco de la acción, a la hora de actuar, se actúa con una figura de liderazgo clara y conocida por el grupo. Entonces, ahí hay todos unos protocolos bastante claros sobre, por ejemplo, cómo se definen los roles de que las personas ocupan dentro del colectivo. Hay una práctica que para mí es muy interesante, que son las elecciones sin candidatos, donde en vez de decir, tenemos que ser tal y cual, ¿quién quiere hacerlo? El grupo dice, tenemos que ser tal y cual y necesitamos personas que tengan estas capacidades, estas calidades, estos conocimientos. ¿Quién dentro de este grupo nos gustaría que fuera esta persona? Y entonces es un proceso muy abierto, donde las personas realmente tienen también un feedback bastante claro sobre su presencia en el grupo. Y las otras dos prácticas, hay mucho más, ¿eh? Por ahora como que solo voy a dar una pequeña introducción. Hay dos prácticas más que creo que son muy concretas y definitivas para este modelo. Una sería las decisiones consentidas en vez de consensuadas. O sea, en un modelo de toma de decisión donde ahí se busca un consentimiento, no tanto un consenso, sino un consentimiento. Y hay todos unos criterios bastante claros que definen el ámbito de qué quiere decir consentimiento. También hay unos protocolos que ayudan a formular propuestas, cómo se formula una propuesta, cómo se presenta una propuesta al colectivo y luego cómo se toma la decisión consentida. Y luego hay esta idea de que todas las distintas comisiones de una organización se vinculan entre todas a través de lo que se llama doble enlace. O sea, dos representantes, uno que representa la comisión hacia la Asamblea General y una persona que representa la Asamblea General dentro de la comisión. Así que siempre se garantiza una comunicación en dos sentidos. Y en vez de centralizarlo en una persona que intenta velar por los intereses de las dos, hay dos personas que cumplen esta función para garantizar una comunicación muy clara y transparente. Estas serían las características, creo yo, más importantes de la sociocracia. Taller sobre sociocràcia, aquest dissabte a Hauria Social. Consulteu el web de la tele per més detalls amb links al web de la mateixa companya i una bona eina per entorns horitzontals, per l'autogovern en entorns horitzontals i entorns d'autogestió. I fins aquí, doncs, el Contrainfos número 88. Estem ja aproximant-nos al centenar i recordem que necessitem la vostra ajuda perquè el col·lectiu, tot i que estem molt ben avinguts i tenim empenta, ens falten forces, així que si ja sabeu podeu passar-vos els dimecres per l'Infospai, podeu enviar-nos mails amb links de vídeos que us hagin cridat l'atenció a contrainfos@latele.cat o fins i tot podeu fer reportatges de les manifestacions i les activitats que realitzeu vosaltres. Us convoquem, demà hi ha una concentració davant de la delegació de govern per criticar l'estafa del Càstor. Recordem que és un projecte gasístic que se l'ha embutxacat en Florentino Pérez i se li han pagat 13.000 milions d'euros.
I també us convoquem a una activitat més lúdica el dissabte a les festes alternatives de Sant Andreu, on toca una companya de la tele en el grup Apocalipsis. Així que ja sabeu, ens veiem la setmana que ve, possiblement ja a la TDT, al canal 32, a la tele.cat. Fins la setmana que ve.